És la Maria de Camprodon, sí. La Maria de Camprodon. Quan tu dius la Maria de Camprodon, tothom sap qui és. La Maria de Correus i de Camprodon, sí. Sí, perquè penso que passa primer a Correus, perquè la Maria té vocació. Ella ha tingut la sort que ha pogut treballar amb la feina de Correus i realment és una feina que amb ella s'hi ha trobat molt bé i ha disfrutat moltíssim. Ha estat una persona dedicada a Camprodon sempre, perquè tu penses que no és la Maria de Camprodon, és a dir, no, la seva denominació, com la crida tothom, és que ella s'ha dedicat sempre a Camprodon. La Maria ja la coneixia de nena, de jove, perquè estava a l'Ajuntament amb els seus pares. A l'Ègrofos va passar a Correus, es van ajuntar i llavors va venir i va ser quan vàrem 30 o 35 anys junts. Ha treballat amb mi des del 91 fins ara, fins al 2014 que jo em vaig jubilar. La Maria vaig començar a conèixer-la més profundament quan vaig començar a fer substitucions a Correus, precisament a Camprodon. Em va tocar fer la plaça de Sant Pau de Segúries durant diversos estius. Estava a Camprodon, jo estava a Ribes. A les reunions ens parlàvem molt per telèfon, esclar, entre oficines, sempre col·laborem entre nosaltres. Va ser als principis dels anys 90-91, amb cursos de formació, i abans de fer cursos de formació tant al Ripollès i tal, doncs vaig conèixer amb ell els carters d'allà. Ha portat 46 anys treballant a Correus, és a dir, són molts anys. No tothom teníem el mateix sortit de paraules que tenia ella. Molt oberta, molt activa, dinàmica. L'evolució que ha tingut Correus, i ella s'ha adaptat perfectament a tota l'evolució que ha tingut Correus en aquests temps. Tenia molta memòria i se recordava dels senyors de l'estiu i tot, aquest és fulano, aquest és sotano. Amb un sentit de l'humor irònic que sempre se queda. Anècdotes de formació, d'haver de parar un curs de formació per menjar galetes. És una manera que tenia ella de fer les reunions, doncs aquí havia d'haver-hi una mica d'acompanyament, diguem-ho així. Ja portàvem 1 hora i mitja de curs, havíem de fer un descans, i bueno, fem un descans, i no vam poder sortir perquè portava galetes i havíem de menjar galetes. La Maria ja era el seu, les galetes i la lletmonissa. Això ja és un fet de la Maria. No es comprava, però sí que esperàvem que vingués perquè ens portava galetes. Li agradava el producte del país. Jo tinc 16 anys més que ella, i llavors celebrem el sant el dia 2 de setembre, i llavors a vegades comprem una mica de coca i fem un tallat i vet i... Vàrem fer una trobada d'amics de Correus a Camprodon. Vam fer un sopar allà, va venir gent de tota la província i portava una disfressa de Heidi i Pedro i ella es va disfressar de Heidi i a mi em va tocar la disfressa de Pedro i vam fer una mica de show allà amb tota la gent. Sí, una anècdota bonica. Mira, l'anècdota que em ve més ràpid quan penso en la Maria és la paraula aquesta, retissó. Oh, la retissó! Bueno, no queda gaire més. Perquè ella sempre, quan te truca o t'ha de comunicar alguna cosa que parla amb tu, ja de seguida, la primera entrada és la paraula aquesta, retissó! I ja dius, bueno, la Maria, ja tenim la Maria aquí. Home, jo penso que els seus mèrits és la capacitat de col·laboració que ha tingut sempre i de gestió de les tasques que se li han encomanat. Tothom estava content i mirava de solucionar el problema de tothom. El sistema Windows és Maria, perquè sempre tenia una finestra oberta o una porta. És trempadíssima, és una persona molt oberta. Amb un esperit de sacrifici important i sempre té un somriure. Jo no gosaria dir que és més important que l'alcaldessa o el batlle de Camprodon, però a nivell institucional a Camprodon és una persona que té pes, molt de pes. Ha d'estar molt orgullosa de que li hagin dit això, i de fet n'estem tots molt contents. Vol dir que és una persona que se l'estima, és una persona apreciada en el poble, coneguda, i crec que ho farà molt bé. És una cosa que se la mereix. La Maria té especial que és Maria. La Maria per mi és un 10.